L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. En el terreny de les ciències, la Mancomunitat de Catalunya potencia els estudis sobre la meteorologia. A partir de l'Estació Aerològica de Catalunya, que es funda el 1913, es crea el Servei Meteorològic de Catalunya sota la direcció d'Eduard Fontserè i la dependència científica de l'Institut d'Estudis Catalans. El servei ocupa el pis superior de l'edifici del rellotge de l'Escola Industrial. Allà recull i tracta la informació subministrada pels observadors voluntaris i també la rebuda dels serveis meteorològics espanyols i internacionals que arriben a través de la telegrafia sense fils. La previsió meteorològica diària que elabora el servei es dona a conèixer en els edificis públics i les centrals comarcals de la Mancomunitat. L'any 1927 passa a retransmetre's a través de Ràdio Barcelona. El Servei Meteorològic participa en l'elaboració de l'Atles Internacional dels Núvols i dels Estats del Cel. També crea 2 observatoris d'alta muntanya, l'un a Sant Jeroni, a Montserrat, i l'altre al Turó de l'Home, al Montseny. L'any 1939, en acabar la guerra, el Servei Meteorològic de Catalunya se suprimeix i els seus arxius i dependències es requisen. Amb la restauració de la Generalitat, el Servei Meteorològic de Catalunya es restableix de nou. El Servei Meteorològic de Catalunya segurament és de les realitzacions de la Mancomunitat que encara avui té continuïtat, perquè es va poder recuperar després del franquisme. Però és que ja venia d'una iniciativa molt potent de Fontserè, d'Eduard Fontserè. Eduard Fontserè ja es dedicava a la meteorologia des del començament del segle. Ja era el meteoròleg de l'Acadèmia de Ciències, per tant, de l'Observatori Fabra. Terrades és una personalitat impressionant. És una persona d'una intel·ligència formidable, d'una capacitat de treball increïble, un matemàtic, un físic, un enginyer superdotat. En el camp privat és el que fa els enllaços ferroviaris de Barcelona, el metro transversal i una colla de projectes més, i més tard ja a Madrid, perquè al final acaba la seva vida professional a Madrid, doncs en l'Institut de Ciència i Tecnologia Aeroespacial. Eduard Fontserè va ser el fundador i director del Servei Meteorològic de Catalunya del 1921 fins al 1939. Està considerat el pare de la meteorologia professional a Catalunya. Era meteoròleg, astrònom i sismòleg, a més de doctor en ciències físico-matemàtiques. Va ocupar les càtedres de geodèsia, mecànica racional i astronomia a la Universitat de Barcelona. Organitza el servei horari que fixa l'hora oficial de Barcelona mitjançant la posició dels estels des de la cúpula de l'Acadèmia de Ciències. També fa un projecte d'observatori astronòmic al cim del Tibidabo que, amb modificacions, acaba sent el 1904 l'Observatori Fabra.
Organitza la xarxa pluviomètrica de Catalunya i intervé en la primera impressió d'una radiografia a tot l'Estat. És el president de la secció de Ciències de l'Institut d'Estudis Catalans, en la qual, en la clandestinitat i ja jubilat, participa des del 1942. Va aconseguir instal·lar el que se'n deia l'Estació Aerològica de Barcelona, que és una iniciativa molt interessant, perquè el que feien era enlairar globus per analitzar els corrents d'aire a diferents alçades, a diferents nivells de l'atmosfera. Dades meteorològiques en recollia molta gent i molts centres, vull dir, fins i tot molts col·legis, els instituts de segon ensenyament, alguns aficionats, hi havia molta gent que recollia dades. Llavors el que es va fer va ser centralitzar aquesta informació i llavors analitzar-la a escala de tot Catalunya. I això va ser anterior a qualsevol iniciativa semblant a l'estat espanyol. Es conserven previsions meteorològiques de Fontserè fins al 20, pràcticament les vigílies de l'entrada de les forces franquistes a Barcelona. I és impressionant veure com van desapareixent estacions que ja no envien dades i com de tot l'entorn europeu hi ha dades de tota Europa, menys, esclar, de l'Espanya ja ocupada per Franco. En el seu afany per posar la recerca catalana a un alt nivell que pogués ser semblant al dels països més avançats, promou la vinguda a Catalunya del que era segurament el savi més preeminent d'aquell moment. I en aquells moments, l'any 23, doncs es cristal·litza una iniciativa que s'havia iniciat com a mínim un parell d'anys abans, que eren els de contactar amb el senyor Albert Einstein, que feia 2 anys que havia obtingut el Premi Nobel i per tant era la veu més acreditada de l'actualitat del moment i fins i tot podríem dir encara fins als nostres dies en matèria científica. Albert Einstein era un físic alemany d'origen jueu que ha estat considerat com el científic més important del segle XX. L'any 1905 va donar a conèixer la seva teoria de la relativitat, que estableix que el temps i l'espai són conceptes relatius. Aquesta teoria inclou la seva famosa fórmula E igual a mc al quadrat. És a dir, que l'energia és igual a la massa per la velocitat de la llum al quadrat. Els primers anys després que Einstein donés a conèixer la teoria de la relativitat, el seu postulat va ser criticat i ridiculitzat tant per altres científics com a nivell popular. A Alemanya, diversos científics d'ideologia nazi van criticar les seves idees només pel fet que fos jueu. L'any 1939 va dirigir una carta al president dels Estats Units, Franklin Roosevelt, instant-lo a promoure el projecte atòmic i a impedir que els enemics de la humanitat ho fessin abans. Quan Hitler va arribar al poder, el 1933, Einstein, que es trobava de visita als Estats Units, va decidir no tornar al seu país. Posteriorment, l'any 1955, en plena Guerra Freda, ell i el filòsof Bertrand Russell van donar a conèixer un manifest pacifista. Alertaven del perill de la proliferació d'armaments nuclears i demanaven als líders mundials solucions pacífiques als conflictes internacionals. L'Albert Einstein ve a Barcelona i dona una sèrie de conferències tant a l'Acadèmia de Ciències com a l'Escola Industrial, a diferents centres, i fa fins i tot uns recorreguts per Catalunya. Rafael Campalans és, juntament amb Esteve Terrades, un dels amfitrions d'Albert Einstein en la seva visita a Barcelona. El 27 de febrer de 1923 organitza a casa seva un sopar íntim en honor al científic alemany, del qual destaca el menú en llatí relativista. Els plats es bategen amb conceptes referents a la teoria de la relativitat i a físics rellevants. Un plat s'anomena l'home platònic, segons Diògenes, amb salsa a la Michelson. L'home platònic es refereix a la definició de Plató segons la qual l'home és un animal bípede i sense plomes, i el fet que després de sentir això Diògenes li va enviar un capó desplomat. La salsa a la Michelson es refereix a l'inventor de l'interferòmetre, l'aparell que mesura les longituds d'ona de la llum. Va visitar també la ciutat de Terrassa, amb les esglésies de Sant Pere, va aprofitar també per visitar el monestir de Sant Cugat del Vallès i fins i tot es va desplaçar fins al Camp de Tarragona, on acompanyat de bona part també en aquell moment de la classe intel·lectual de Tarragona, i en podríem destacar llavors un jove Ventura i Gasol, va visitar el monestir de Santa Maria de Poblet i l'Espluga de Francolí.
A més d'Einstein, les institucions educatives de la Mancomunitat conviden a donar xerrades a Catalunya a alguns altres dels intel·lectuals més destacats del moment, com el matemàtic i filòsof galès Bertrand Russell i el geògraf francès Raoul Blanchard. La tasca de la Mancomunitat té molt present la necessitat d'impulsar un desenvolupament general de la millora del nivell científic del país. La Mancomunitat va, per dir-ho així, iniciar i incidir en els tres nivells, és a dir, la formació, l'assistència i també la recerca, la investigació. I així, per exemple, en l'Hospital Clínic, a la Facultat de Medicina, va posar en marxa l'Institut de Fisiologia, que, dirigit pel doctor August Pissunyer, va ser un centre de recerca de lo que actualment en diríem d'excel·lència, conegut a nivell internacional per les seves aportacions. En aquest moment tenim una recerca biomèdica, per exemple, capdavantera a Europa i possiblement al món, en alguns centres, no a tot arreu. Doncs això es va començar amb un esforç molt modest d'un catedràtic de fisiologia que es deia August Pissunyer i el seu entorn, que van anar empenyent perquè Prat de la Riba primer i després Puig i Cadafalch aprovessin els projectes per fer un institut de fisiologia. L'Institut de Fisiologia és una institució de recerca que es proposa treballar segons els models més avançats del món en aquest terreny. El seu creador i impulsor principal és August Pissunyer, que posa en marxa un grup cohesionat de treball. L'Institut fa recerca sobre la diabetis i el xoc quirúrgic, entre d'altres. Igualment treballa per consolidar el català com a llengua científica. En aquest context, es plasma en els congressos de metges de llengua catalana que es proposen incrementar l'aportació científica de la medicina catalana a l'esforç universal a favor de la salut i el benestar de les persones. El primer congrés se celebra el 1913 i el darrer, el número 18, l'any 2008. També és decisiva la col·laboració dels membres de l'Institut de Fisiologia en el procés de renovació de l'ensenyament de la medicina a la Universitat de Barcelona. August Pissunyer es dedica a la recerca, l'ensenyament i la medicina. Fa experiments amb animals per analitzar els seus reflexos als estímuls físics i la seva influència en el moviment respiratori. En el camp polític, és diputat al Congrés pel Partit Republicà Català des del 1918 fins al cop d'estat de Primo de Rivera. Quan comença la Guerra Civil, s'exilia a París, Veneçuela i Mèxic, on mor. Catalunya és un dels països capdavanters d'Europa en la lluita contra la diabetis i en la implantació de les mesures mèdiques per controlar-la. Per exemple, un dels membres d'aquest institut de fisiologia, el doctor Carrasco i Formiguera, va ser el primer que va portar la insulina a Barcelona, a Catalunya i a Espanya, del Canadà, que va ser on s'havia descobert l'any 1923. La descoberta del paper de la insulina en relació amb la diabetis l'havien fet uns científics canadencs, justament de la Universitat de Toronto. Ara bé, es va escaure que en el moment mateix que es feia aquesta descoberta i que els seus autors la divulgaven a tots els científics del seu entorn de Nord-Amèrica, hi havia un jove científic català a Boston que ho va seguir allò en primera fila, com aquell que diu, que era en Rossend Carrasco i Formiguera, germà, per cert, de l'altre Carrasco i Formiguera, prou conegut per la seva mort tràgica. Rossend Carrasco i Formiguera era germà del dirigent d'Unió Democràtica de Catalunya, Manuel Carrasco i Formiguera, afusellat per Franco l'any 1938. Va estudiar medicina i un any abans d'acabar la carrera, el 1914, ja havia publicat un treball sobre la patologia de la tiroide. Es va formar a l'Institut de Fisiologia de Barcelona al costat del doctor Leandre Cervera i sota la direcció d'August Pissunyer. Becat per la Mancomunitat de Catalunya, fa una estada a la Universitat de Harvard, on continua treballant en el tractament de la diabetis. Als Estats Units, assisteix a la reunió de la Federació de Societats Biològiques Americanes a New Haven, on els doctors Banting i Best
comuniquen els primers resultats de l'aplicació de la insulina en diabètics, l'hormona que havien aïllat un any abans treballant al laboratori de MacLeod a Toronto. Posteriorment, l'octubre del 1922, prepara i administra la primera injecció d'insulina a un diabètic humà, Francesc Pons, de 20 anys. Rossend Carrasco reivindica per a l'Institut de Fisiologia de Pi-Sunyer l'honor d'haver estat pioner en la preparació i utilització terapèutica de la insulina. Rossend Carrasco és determinant perquè Banting i Best deleguin el control de tota la insulina que es ven a Espanya a l'Institut. És el diabetòleg català més important i reconegut arreu del món i, com a tal, nomenat professor agregat de la Càtedra de Malalties de la Nutrició a la nova Universitat Autònoma de Barcelona. Després de la Guerra Civil, la significació política i l'afusellament del seu germà l'obliguen a exiliar-se a Mèxic. Casat amb Núria Pi-Sunyer, filla del que va ser alcalde de Barcelona, Carles Pi-Sunyer, i neboda del seu mestre, August Pi-Sunyer, Rossend Carrasco i Formiguera torna a Barcelona el 1970, on mor 20 anys després, als 98 anys. És fantàstica la història de com en Carrasco i Formiguera aconsegueix introduir la teràpia insulínica a Barcelona. Va portar la metodologia de preparació de la insulina que li havien ensenyat els seus descobridors mateixos a Toronto. I bé, la va portar a terme en condicions, diríem, pràcticament heroiques, perquè era allò d'aixecar-se de bona matinada, no de bona matinada, havia d'aixecar-se a les 4 de la matinada per anar a l'escorxador per obtenir ben frescos uns quants pàncrees del bestiar que s'havia sacrificat per extreure'n la insulina per poder tenir preparats per atendre en els malalts que podien necessitar-ho. Un altre tema al qual dedica esforços la Mancomunitat és el de l'elaboració d'un mapa de Catalunya a gran escala. Fins al 1914 hi havia molt pocs fulls del mapa topogràfic general de Catalunya, d'Espanya, perdó, del U50.000, que era l'escala, diguem-ne, mitjana, l'escala estàndard de tot el mapa topogràfic de l'estat espanyol, doncs de Catalunya n'hi havia molt pocs fulls. I el que va intentar fer la Mancomunitat va ser avançar aquests fulls que corresponien a Catalunya fent-ho ella mateixa. L'herència més important de la Mancomunitat en el terreny científic és, sens dubte, la potenciació de la investigació en el terreny mèdic, que ha aconseguit consolidar i situar Catalunya en un lloc destacat entre els països capdavanters en la recerca biomèdica.